Avui dia encara hi ha més de 90 persones reclutades a Guantánamo, sense tenir una acusació formal i sense cap mena de contacte amb el món exterior. Des d'Amnistia Internacional del Vallès Oriental es pretén donar veu als presos mitjançant un recital poètic que volta per tot el Vallès i que hi va tenir cabuda l'espai cultural i gastronòmic de Cardedeu, Tarambana. Guantánamo és un símbol d'una política exterior liderada per Estats Units però acompanyada pels països d'Occident, especialment desenvolupada a partir dels atemptats contra les Torres Bessones del 2001 i que ha considerat que la garantia per la seguretat consistia en el qüestionament d'alguns drets humans, per exemple, el dret a la llibertat, el dret a no ser torturat, el dret a ser considerat innocent fins que demostri el contrari. Marc Falco, advocat dels presos, va aconseguir recuperar algun dels poemes que van escriure durant el seu reclutament, aquells que no van ser censurats. Pels militars, la poesia representa un risc. Dels poemes no es coneix la versió original, mai han pogut ser recitats en la seva llengua. A Cardedeu els hem pogut escoltar traduïts al català i al castellà.